He estat sempre a l'altre cantó de la plaça. Sí, perquè habitualment... Bueno, doncs aquest és un edifici tan històric. Ens van estar durant un segle pol·lulant per... I llavors que es va constituir un segle abans. El Jaume I. Aragó i Catalunya són dos pobles que comparteixen moltes més coses que no pas els separen. I que són de Barcelona durant tot un segle i com espero que ho gràcies. Ramón Masoliver, que se recordaba de niño paseando por la calle Alfonso. Este centro es testigo de cómo la labor realizada por todos, los que estaban y los que llegaron, han dado el fruto de una Cataluña plural, una Cataluña con igualdad de derechos, con igualdad de deberes, una Cataluña capaz de generar horizontes compartidos. En buena medida, esta medalla que hoy se concede al Centro Aragonés es una medalla a todo este colectivo que fue capaz de construir esta maravillosa ciudad moderna.